comencen els navarros. Trenquem ràdicament de tema perquè ja estan allà els timbalers i els trompeters que anuncien l'arribada de l'alferes cristià del 2002, els navarros. Encara no anem a adelantar res, ens guardem la sorpresa, la atenció que mereixen els navarros, però jo de vostès no em perdria l'exercici històric que van oferir-nos en uns moments. Observen com els adoquins poc a poc van desapareixent, això no és res comparat amb el que va convertir-se esta vesprà. I el que saluda no és altre que l'ambaixador, perdó, el banderer a cavall, perdó, el banderer que és Ximo Moltó. Home, Ximo, este me'l conec jo, Ximo, que treballa a la Casa de la Cultura d'ací d'Alcoi. Conegudíssim. I que va acompanyat amb altres... L'ambaixador. Amb l'ambaixador i amb mossèn Torregrossa que va darrere. Salomón San Juan, l'ambaixador. Ambaixador mossèn Torregrossa, que el veuran d'ací un moment, va vestit de rector, és aquell sacerdot que el 1276, segons la tradició... Va agrupar a tot el poble d'Alcoi en oració, diguérem, cap a Sant Jordi, i que va donar fruit ixa plegària per a que el sant patró defenguera el poble. I en aquest any el càrrec de mossèn Torregrossa està desenvolupat per Juan Colomina Semper. Moments de pausa, un parèntesi, mentre arriba el seguici dels navarros. I mossèn Torregrossa que desfila en la típica burreta. Element de la percussió que anuncia la vinguda de l'alferes dels navarros. És significatiu com sempre els timbals i els trompeters marquen la diferència. És a dir, clar, tot el que hem vist fins ara, ja està Ximo de nou, l'abanderat, lluint el seu traje i la seva alcoyanía. Una vestimenta preciosa que ja dona un poc idea del que anem a veure més endavant dels navarros. Una cara d'alegria i de goig de sentir-se abanderat dels navarros. Està disfrutant, no sé, eh? Sonen els tambors des de lluny. Alguna cosa s'acosta. Ahí estan els primers elements. Un boato, recordem, dissenyat per Alejandro Soler i que els que duem ja uns quants anys sin festes diferenciem, sabem diferenciar quin és cada dissenyador i podem dir que Alejandro Soler està en la seva línia d'esplendor. I ahí comença la simbologia dels navarros, les cadenes.
Davant mateixa va un banderí nou de la Filada que estem enguany, per ser Alferes. Un banderí on es reconstruïix aquell famós banderí de l'any 63 i en el revers un anterior de l'any 40 i l'envolten unes xiques amb cadenes. Jo crec que ja és el moment de contar qui eren els navarros i on basen el seu origen. Però abans vull que senquen esta música perquè té la seva peculiaritat. La interpreta la colla El Rebuig. Interpreten el Simón i Chiqui. Són cançons populars navarreses adaptades per Hiroshi Fuji. Qui és Hiroshi Fuji? És un japonès afincat al Coll que toca la dolçaina i que està fent els seus primers intents per innovar en la música alcoiana. Ha fet aquestes adaptacions de música popular navarra a la dolçaina i a la xirimita. Hiroshi Fuji. I en imatge el cap batedor de l'esquadra de blancs. Ahí està, l'esquadra de blancs. Tornem a veure les cadenes. I aprofite per recordar l'origen dels navarresos. Escolten perquè d'això va el boato que anem a veure. Les terres de Navarra eren en l'edat mitjana zona fronterera entre musulmans i francesos. En les valls pirinaiques habitaven tribus ancestrals. Al sud vivien vells cristians visigodes que es van passar a l'islam. Al nord, Carlemagne reforça la frontera dels atacs de les tribus primitives com els vascons. Els francesos els anomenaran navarros, d'ahir ve el seu nom, navarresos. Al segle IX, un dels indígenes vascos s'alia amb els muladins, amb els àrabs, i es proclama primer rei de Pamplona. És Íñigo Arista. Així passem al segle XIII i el regne es consolida i arriba a lluitar amb Castella en la batalla de les Navas de Tolosa, on derroten els musulmans de l'Àndalus. Això passava el 1212. Els navarresos trenquen les grosses cadenes que protegien el campament del moro Miramamolín. Cadenes que roben i que li duran al seu rei Sancho VII el Gran. Les cadenes seran el símbol futur de Navarra. Un poble lluitador i guerrer que durant segles està ahí i que avui participa en esta batalla simbòlica d'Alcoi. I dit això, comentar-los que a partir de tota esta breu història gira el seguici dels navarros. Primer, com bé comentaves, era l'esquadra de blancs. On estem veient-los ja i que baixen amb la interpretació de la peça de marxa cristiana. L'ambaixador cristià. L'ambaixador cristià, molt mal apunt, eh? Com es nota la festa, però on va. Interpretat per la Unió Musical de Miatjarense. Tall a comentar, si us pareix bé, és en fixar-vos en l'arma. Al final, la forma que realitza l'arma és una flor de lis. A veure si podem fixar-se mentre gaudim d'aquesta meravellosa peça musical, l'ambaixador cristià del professor Rafael Mullo Grau. Thank you.
i l'element característic que tu comentaves de les cadenes. De les cadenes, que no sempre va ser així, perquè abans de que robaren aquestes cadenes, l'àguila negra era el símbol d'Íñigo de Arista. Àguila negra que ells, en el seu bascó antic, anomenaven Arrano Belcha. Després, al robar les cadenes dels musulmans de l'Andalus, pues ja les adoptaren com a símbol seu. És molt de la simbologia que volen recordar els navarresos en l'arribada avui al coll, en la seva alferesia. Tornem a veure aquesta imatge com un fester més. Així, com veuen, veuen la flor de lis que comentava Jordi, la flor de lis de l'arma, i com un fester més baixem així en punt 2, en aquesta càmera que ens ofereix el nostre realitzador, aquesta imatge subjectiva de la festa. Comentaves tu l'anècdota d'aquestes cadenes que es furten als musulmans. També, per exemple, altra anècdota, per a que vegem que els cristians i els musulmans anaven jugant, ara te cojo, ara te robo. Per exemple, el Manzor es va plantar també en Santiago de Compostela, que diguem era l'emblema del cristianisme, la ruta del peregrinatge. I no se li va ocorrir altra cosa que endur-se les campanes de Santiago. I anècdotes aixina d'altre tipus, per exemple, si no recorde mal, crec que les campanes de Santiago les van utilitzar per a fundir-les per a fer portes de Medina Zahara, si no recorde mal. Canviem radicalment de música després de la marxa cristiana que estàvem sentint. Continuem amb més elements navarresos. La infància festera que no falta en ningú moment. I allà lluny ja sonen melodies, podem dir, folklòriques navarreses. I atenció a este moment, ahir damunt, qui pensa en vostè que va? Pues van ni més ni menys que els cavallers que acompanyen al capità. En concret, així tenim a una carrossa amb guerrers navarresos. Thank you.
Observen la imatge, observen l'estampa. Tornem a parlar amb Anna Domínguez. Anna, aquesta imatge podria contar moltes coses de la festa, no? Sí, sí. Com l'aguant dels festers arriba a punts màxim el xiquet. I com els pares i els amics se les inventen per a portar-lo el més còmode possible i que damunt, que fan ja bonico. El xiquet evidentment va jugar, claro, però claro. El xiquet es deixa caure perquè, sí, sí. Perquè la seva edat ja sí, estrès. I dormint, que... però bueno, estan enmig de la glòria, estrès. Igual tenen que porten timbals, que porten... Segurament en casa no dormiran, però així baixen encantats. Ahir estem veient els elements que comentàvem abans, és una carrossa de la Catapulta i damunt va en un grup femení de ballesteres. Anna està fent-me ensenyes l'impressionant que és la vestimenta, veritat? Sí, sí, sí. Molt metall i molt cuir i molt guerrer. I molt guerrer, sí. Navarros originalment. I allà lluny sona la música del grup Correbous. Mentre veiem de nou a esta ballestera. I darrere de tot sona la música Penya Los Bronces, una cançó popular navarra adaptada de nou per el japonès afincat al coll Hiroshi Fuji. Com ha sigut capaç d'adaptar brillantment les músiques populars navarres a la dolçaina tan nostra, tan valenciana, veritat? Sí. I a més hi ha no sols la música, hi ha una espècie de dit popular que diu que la gent que ve al coll, sobretot els homes, que segurament es queden. Deu de ser perquè les xiques pues són com les peladilles. Sí, sí, guapes, les alcoianes són de bon tros, eh? Ens ho podem assegurar. Veiem el seguici, que sembla que ha tingut un xicotet paró, no sabem massa bé les causes, intuïm que s'ha produït cert retard cap arrere, en concret cap a l'esquadra de darrere de negres, és possible que estigui havent cert retard, i per això la resta del seguici pues, va més lentament, cosa que beneficia el públic, que pot comprovar la riquesa de vestimentes que duen les ballesteres estes. A més, molt a la moda, és a dir, la panxa al descobert, és a dir, estan precioses. I darrere, el grup Correbous, del grup Tarazona, un ballet d'Imma Cortés, amb músics del Rebuig. I comença a aparèixer Imma Cortés, una de les grans ballarines de la festa alcoiana. Podríem dir que la decana, la que més anys du en la festa, sí. I que després tindrem temps de veure un altre dels seus ballets, també molt treballats i molt estudiats. Ahí estan els Correbous, una simbologia navarra que Imma Cortés ha buscat en la seua gran documentació, és una gran documentarista de la festa i que fan una espècie d'homenatge a les festes i als bous molt arrigades a Navarra, com no, en el seu Sant Fermí. Exacte.
I a veure, Paco, des que han començat, si han gaudit de diferents tipus de música des que hem arrencat a les 11, de gaites, ara de Navarra, les marxes cristianes, la donzaina, el tabal, és un recorregut impressionant. Jo sempre dic que les entrades de Moros i Cristians del Coll és tot un concert, tot un luxe per als melòmans, perquè poden gaudir tot tipus de música i a més de carrer i viscuda i sí. Resposta, com estàvem veient, per al públic, sí. A banda de tot el que és el colorisme és lo que jo i el derroche de festa i d'imaginació, és la música. És el que jo he dit un poc al presentar-me, al dir bon dia, és dir, jo pense que començant per la vista, la oïda, és dir, és que és tot, i per no parlar, perquè és l'hora de dinar, dels menjars i que ja parlarem. Està a l'esperada, tenim moltes coses de tot reservades per a tots vostès a banda jo dels crec que, moros. Que són tots els sentits, els 5, i crec que si en tinguem algun més també. I recordem que està a l'esperada a partir de les 10, més de les 10 de la nit, els oferirem en directe, perdó, en diferit, l'entrada mora, que tindrà lloc està a l'esperada, però que els oferirem íntegrament des de punt 2. Continua de nou el grup Correbous d'Imma Cortés, eixe ball on es vol fer el xicotet homenatge a les festes taurines, també molt arraigades a Navarra. I darrere del tot dèiem a Hiroshi Fuji, el creador japonès d'estos arranjaments navarresos alcoreans. A veure com sona la penya Los Bronces. Ahí va el mestre Hiroshi Fuji en la dolçaina dirigint esta composició, esta colla de dolçainers, el rebuig d'ací del coll. I en este moment que para de sonar la penya Los Bronces, continuem així en punt 2 oferint-los l'entrada cristiana. Anem a parar un momentet per oferir-los uns consells publicitaris, però no se'n vagin perquè això acaba de començar. En peu de festa, quan s'acostem ja a les 2:30 de la vesprada, es trobem en un dels moments més alts de la festa, l'arribada de l'alferes cristià, enguany a càrrec dels navarros. I el que estan veient és part del seu seguici. En concret, ara, en aquests moments, apareix davant de les nostres pantalles el ballet d'Imma Cortés, un ballet anomenat La cort del rei Sancho, un dels màxims reis del regne de Navarra. 12 grans cavallers de singular presència i 12 belles dames configuren la cort del rei. Els cavallers, que ara en un moment els tornarem a veure, representen la força del rei, la grandesa de la noblesa navarresa. Des de dins apareixeran les dames, que són l'alegria, la frescor i la serenitat. I tot això baix les notes musicals de la marxa cristiana Glòria, de Pedro Joaquín Francesc San Juan. Ahí estan els cavallers de la cort del rei Sancho.
preciós. L'alegria, el frescor i la serenitat, necessaris per al descans dels guerrers, els guerrers dels navarros. Senyores i senyors, l'acord del rei Sancho, elegant, triomfal, envaint els carrers del Coll, senoratge i alegria i senzillesa en este ball. Fantàstic. Què podem afegir a això? No ho sé, és a dir, és fantàstic, ha sigut, si vore-lo ha sigut fantàstic sentir la música perfecta. Jo penso que no li cap més. Imma Cortés, una vegada més, demostra que és una de les grans dels balls ací al Coll des de començaren allà per la dècada, per finals dels anys 70. I tinc una dada important perquè tinguin en compte de la trajectòria d'esta dona i del seu currículum. Aquesta representació és possible que faci la 1000, o sigui, esta dona du més de 1000 representacions en les festes de morts i cristians de la Comunitat Valenciana i de tot Espanya. Claro. Són tables, sí, veritat. Sí, sí, sí. I una vegada més, amb aquesta elegància i sempre innovant. És a dir, els cavallers grans recordant a la grandea del rei Sancho, les ballarines eixint del seu interior. Realment molt elegant i molt a l'altura de l'Alferes Cristià del 2003 dels navarros. Però això no para, perquè arriba el poble de Elizondo, on s'interpreta la festa popular de Elizondo. És la part del poble baix dels navarros, on es recorda el símbol d'Íñigo de Arista, anomenat així pel seu poder de lideratge i d'atracció. Era elegant i atraient com l'arista del blat, i era capaç d'arrastrar a tot un poble amb el seu poder de convicció. Però ràpidament apareix la tropa i els seus cavallers, 16, en carrossa, arrastrats per bous. Disseny de Jordi Cellers.
i amb el que està en estos set cavallers està el fill del, de l'alferes cristià, el seu fill major, Gerson, i un nebot seu també, i la resta d'amics que l'han apoyat i que l'han fet arribar a ser l'alferes cristià. I ahí está, el alférez cristià del 2003. Santiago Lorca Gomis. Santiago Lorca Gomis arriba en estos moments al carrer Sant Nicolau. I el Rodella és l'altre fill seu de 9 anys, Andrés Lorca Navajas. Andrés Lorca i el seu fill, el Rodella. L'alferes cristià va damunt d'una carrossa impressionant. Poden veure les rodes. Atenció a les rodes perquè medeixen més de 3 metres d'alçària. És impressionant i es veus que l'arrastre. I de fons sona Batallers, de Ramon García i Soler, interpretat per la Nova d'Alcoi. Ahí està, Santi Lorca, orgullós del seu càrrec d'alferes dels Navarros del 2003. No li pot cabre més alegria a este home que du molts anys pensant en este càrrec. Pues sí. I que per a ell és tot un orgull representar els alferes. Segons tinc entès, des de que va entrar en eixa filar, va començar la seva idea de... Va tindre un xicot de problema amb la dona de convèncer-la, però crec que ho ha aconseguit i crec que ella també estarà contentíssima, com la veurem ara després en la dama de l'alferes. Jo penso que després d'això no s'arrepentirà, no? D'este gran moment. Parlant amb la gent. Sí, ell reconeixia, sí, ell reconeixia un poc que li feia por el baixar ells soles. Però pense que està connectant en la gent i que conforme van passant els metros va passant i deixa por. Un traje molt, molt elegant i molt, molt sobrio, molt bonic. Una vestimenta que ha sigut dissenyada per Jordi Cellers, tant el d'ell com el dels cavallers, com el de la seva dona, la favorita. Observen les rodes, bous. Són els bous navarros que arriben al coll. 3,60 metres de diàmetre, aquestes imponents rodes, que arriben ben alt, com en el càrrec que desempenya l'alferes cristià. Santiago Lorca, per a tots. I ahir la seva dona, com no, darrere, Maria Àngeles Navajas Bonilla. El que comentàvem abans, totalment corroborat. Sí, esta dona sí, sí. Mai oblidarà el moment en què va eixir com a favorita. Té un aspecte contentíssima. La carrossa també és impressionant. I el traje d'ella és preciós, d'una elegància molt, pense que molt d'acord en l'època. De fet, crec que este grup d'amics i de gent han anat a Navarra, és a dir, s'han informat, s'han documentat de tot el que tu has consultat, de dates històriques, és a dir, una meravella. Eixos orígens de Navarra en la figura de les tribus que vivien als boscos d'Íñigo de Arista i de Santiago, perdó, de Sancho VII el Grande. Comentàvem això, però és que no paràvem perquè estem veient detalls preciosos de moltíssima elegància en la vestimenta, la veritat. Mira quina estampa, Els postissos de la carrossa que porten de la favorita i les dames. Les navarreses estes estan precioses.
Ja hi està de nou. Maria Àngeles Navajas Bonilla. Acompanyada per les dames, mentre sona, es prepara la peça musical que va acompanyar-la, la Morisca, interpretat pel taller musical Castell Vermell Divi. Que tinc així anotat que el director és Benedicto Ripoll Delda, que és net de Bene, un cèlebre dolçainer des de les comarques. Que sona la Morisca i que acompanya a Maria Àngeles Navajas Bonilla, la favorita de l'alferes cristià. Atenció, amb això es tanca l'entrada cristiana, però els convide a que seguisquen de prop el que van a veure. Abans, com a avançadilla, està el grup Mèlida. Mèlida, una pedania al sud de Navarra, un disseny d'Alejandro Soler de Nau, i que serveix un poc per a anunciar l'arribada dels esclaus. De la esquadra dels esclaus. Estem veient-los ja aparèixer. Sí, amb el seu cap batedor, Simó, i si no m'equivoque, va amb llums de curro. I ahí estan. Impressionant. La esquadra dels esclaus dels navarros. Els germans Sempere. Atenció, perquè el que volen els navarros és recordar aquelles tribus que naixien i morien en les escarpades valls dels Pirineus. Són tribus d'origen incert i s'adaptaven al terreny com ningú. Eren els autrigons, caristis, bardos, verons i bascons. Les cròniques romanes ja es citaven. Era un reducte difícil de conquerir. I vivien els boscos. I vestien allò que trobaven. I com poden veure, el que trobaven era fusta. I corxo. Suro, efectivament, suro. Cordes de pita i de cànem i pedres tallades. I maquillatge guerrer. Bueno, el maquillatge és impressionant perquè jo ahir tinc a un gran amic que és Antonio Torregrossa, però és impossible, i des de luego el gran historiador com és Adrián Espir i el seu fill. Estan en eixa esquadra, però pense que ni estan allí al seu costat, sabríem qui són, perquè és impressionant. Maquillatge de camuflatge primitiu i ferotge. Són els navarros guerrers que atemorixen amb la seva brutalitat. Recordem, un disseny exclusiu, impressionant, fet per els germans Sempere, i que busca nous materials recordant a les tribus primitives navarres que van donar origen al Regne de Navarra. Ahí es tenim. Sona Tino Herrera. Llamando Blanquer Ponsol. Una marxa cristiana que els ha cedit la fila dels Cids per a que puguen desfilar en esta entrada. I ahí veiem dirigits per Gregori Casasempere. Tot un espectacle, un gran director i compositor. Al capdavant de la primitiva del Coi, sona Tino Herrera, i baixen les tribus navarreses per el carrer Sant Nicolau.
afegeu-los de nou. Repetim, la fusta, el suro, les cordes, els joncs, les pedres tallades, elements propis dels boscos d'Irati, del Roncal, de Bidasoa, de Baztán, de les festes, dels boscos, duts ací per a la festa, adaptats en les vestimentes molt originals d'estos guerrers de les tropes dels navarros. Sens dubte, deia que sens dubte, és tot un exercici d'imaginació i d'innovació en les festes alcoiades. Exacte, perquè ja fugim de les xapes, de les teles, és a dir, ja passem, tornem a treballar, a innovar, és a dir, a traure altres coses. I a més, la carrossa del cop acaba l'entrada cristiana del 2003. Anem a veure les millors imatges del que ens ha deparat l'arribada de les tropes de la Creu. Nosaltres els citem a les 10 de la nit, on els oferirem en diferit l'entrada dels moros, que també depara moltíssimes sorpreses i moltíssimes novetats. Ahí està el seguiment amb aquest primer abanderat, l'esquadra de blancs fent les seues evolucions, el cap d'esquadra, salutacions al públic, les ballesteres elegants, els baus que arrastren a les carrosses, correbous d'Imma Cortés,